Ai, ja està. Ja ho tenim solucionat. No, l'he competjada, va. Com estàs, mestre? Va bé, i tu? Bueno, i Que mordus aquí, Miquel? Ai, tu saps que jo m'agrada fer renou. Mira, mira. Dali, Hay que posar a prova, hombre. Això sí. Home, he de dir que això... Mo mare me renyarà, va. Pot ser que sigui bo de fer sonar, però que soni bé és una altra cosa. Això sí. Bé, però el mando mestre... Mando un mestre, li pegues amb això. Anem, dali. Mira. Para, pam, pam, para, pam, pam, para, pam, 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 pam. Veu? Bueno. Molt bé, tio. Molt bé. Faig una glosa en 2 segons, eh? Sí? I després mengem arròs brut. No, arròs brut està, però d'arròs no. Què hem de fer amb això ara, però? Què li proposes, tu ara, Tinc que Miquel? posar-lo a prova. En Menys si Joan. no sabria treure una cançó. Una cançó, un rima, el que tu li vulguis dir. Però amb aquests instruments que te duc aquí. És a dir, unes alicates. Unes alicates. Si te poses I una olla. Si te poses de vora el micro, sonarà de vora el micro. Això, poso de vora el I micro. sí. No està encès. Hola, hola. Hola, probando, Encens aquest micro. Ara. Sí. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 o 6. Ara. Sona. No tenies unes alicates Mira. més potents, perquè aquestes són un pot de xinos, per això. Ui, lo que m'ha dit! Ara m'has fet mal, eh? Són del teu taller de feina, aquestes. Sí. Així són bones. I després l'olla que faig utilitzar per fer menjar descans. Molt bé, mos fa tot molta menjera. Tot el que estàs dient mos fa menjera. I ara, i en Joan què ha de fer, idò? I en Joan m'haurà de compondre en el que pugui, la cançó que vulgui, però que mos acompanyi una cançó. Amb això, en les alicates aquestes, soia... Mira, jo tinc una idea. Ui. Jo tinc una idea, si vols. Jo te faig així i posa't a cantar i ja veurem si demà acabam. Mira, No tornarà aquesta lot si li poses aquesta cosa. jo crec que podem fer una cosa. Tu m'ho deixes tocar, jo? Perquè el que tinc entès, tu no t'entens amb aquests botonets sí. Perquè això si té un fil de per aquí... No fotis. Si t'ha un fil de per aquí... Això que és, perquè mos entenguin entenguin els nostres espectadors i espectadores, és un loop station. Un loop station. És una màquina que el que fa és que grava els sons... Clar, ja ho sabia. I els reprodueix a la vegada. És a dir, jo... Clar. Això és de... De primer de tele. Loop station. Loop station. All my life I'm working with the loop station. Loop station. Loop station. Loop station. Loop station. Ara me faré una llum station. En Do you dois més doiuts i your musics? Llum station. Llum station. Jo és que ho vendria tot. Estic pensant que tu cantis, també. Que jo canti. Tu sabràs quina cançó és perquè crec que la coneix. La coneix tot el món. Anem també a la gent d'aquest meravellós públic que hi ha avui. Que també la canteu, segur que sabeu quina és, i quan jo la faci sense micro, no importa que us ho faci, la canteu igualment. Val. I tu també, Llum. Vinga, va. Segur que la coneixeu. La gent a casa seva també. les lletres me'ls invento. On està la càmera? Vol dir que amb unes alicates... La gent a casa seva també, cantau-la. Cantau perquè aquí vos sentim. És en anglès, però en anglès molt fàcil. En Miquel i tot, la cantarà, que sí? Sí. Vinga, va. En concentració. M'he de col·locar això bé, perquè això, si no surt a la primera, no haurà estat bé. 1, 2, 3, i... Vale, tenim això. Ara gravam soia. Sí, així, mira, fiqueu aquí. Un poc més de fora, així. I... 1, 2, 3, i...
Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Montoro. Com diu? In every life we have some trouble. When you worry you make it double. Montoro. Vosaltres com diu? Be happy. Don't worry. Be happy. Montoro, be happy. Don't worry. Be happy. Montoro, be happy. Ha quedat bé. M'agrada això! Això és el man d'un mestre. M'ha encantat, això! Noi! Miquel, m'ho de fer un munt d'aquests. Això és... Serà l'única manera que Mos falta una cosa tu, molt Aparicio i Naguiló sonin bé les coses que cantau. Mos falta una cosa molt imprescindible. Què? Són els somnis. No, bé, però això ells mos fa un parell de... mos fa un, No, un deixa't tutorial. estar, Escolta'm una cosa, ara que hem muntat tot aquest folloncito aquí, que mos ha agradat molt, tota aquesta liada, allà on vius tu, a Bunyola, està a prop d'una plaça on fan verbenes. És possible? I amb una nina d'any i mig Sí. te cagues en les verbenes de tant en tant, pot ser? No, mira, Tens dolça tenim un finestra. sistema que flipes. I és que jo, quan hi ha molt de renou a baix, com que duc molt d'anys visquent de vora la plaça de Bunyola, que supos que has dit per això, quan hi ha verbenes, me pos taps Sí? i auriculars tancats. I la Me nina? pos música a tope. No se desperta? Sí,